Cunyadisme lúdic, el podcast. Bones, què tal? Benvinguts i benvingudes a Cunyadisme lúdic, un podcast radiofònic on els jocs de taula es converteixen com a excusa en el centre de les converses entre quatre amics. Sí, amics, de moment només som nosaltres quatre. Ja sé que fa dies que vaig dient que estem a punt, molt a punt de tancar un convidat molt especial, però queden petits detalls per firmar les negociacions i ens està sent molt difícil. Estan demanant clàusules que de moment encara no podem pagar. M'agradaria donar les gràcies a tots els que encara dediquen alguna hora del seu dia a escoltar-nos. Moltes gràcies de veritat. Mentre quedi algú, jo crec que anirem fent el cunyat. Comencem, va. Com esteu, amics? Bé. Amb ressaca blaugrana ara mateix, després d'un clàssic. Jo també encara no m'he pogut canviar, però sí. Ressaca blaugrana. Ha sigut molt bon partit avui. Sí, però a mi me la pela, però estic cansada tot el dia. Aquesta cara no és de fatiga del futbol, no, Karen? És de que tot el dia has sigut tu. És la que està al millor setup, al sofà, gravant allà, com una reina. Ja. La meva bateria social està esgotada ja. Aquí estic aguantant. Així m'agrada. Per tots nosaltres i per tots vosaltres la Karen està aguantant. Vinga, Adrià, dispara. Vale, va. Què tenim avui? Què tenim avui? Just 4 notícies ràpides de coses que han passat, perquè ara ja fa un parell o 3 de setmanes que no ens veiem, que hi ha hagut el pont aquest de l'1 de maig pel mig i han sortit algunes cosetes. Una de les cosetes que suposo que els agrada als culdurs i que jo estic fora de joc és l'anunci de Check Games i per també sumat a Devir, que crec que Devir també el Super Seti, que a tothom li agrada tant, sembla que arriba a expansió o arribarà a expansió en un futur. És així o no? Arribarà a expansió i la porta de Devir també ho ha confirmat. Òbviament, si no ja pega't un tiro. Àlex, no sé si t'he sentit jo molt baix o... Sí, jo també l'he escoltat una mica baix. T'he sentit molt baix. No sé si és que ho has dit en veu baixa perquè... No, ho he dit molt alt. Se'm sent bé així. Ara? Hola? Ara se't sent una mica millor, sí. Vale, perfecte. No, sí, ho ha confirmat Devir, que ho porta cap a finals d'any. Finals d'aquest any ja, Sí, ja és la idea. Si això sortirà per Essen més o menys, si s'espavilen ja és això, finals d'any. Potser ara per fi el joc queda bé i queda acabat, queda rodó. Això no ho sé. A veure, jo pel que vaig llegir és que vindran 3 nous aliens, fantàstic, més varietat, hi haurà més cartes, òbviament, i alguna altra moda diferent d'alguna història, no recordo de memòria, però pot ser que s'arregli el problema, entre cometes, dels discos aquests al voltant del tauler que no es fan servir del tot o són el punt més fluix del joc. Però tret d'això, tio, més canya al set i que és molt bon joc. Sí que està ben parit. A mi em va agradar bastant, però sí que jo li veia que faltava una expansió. Veurem aquesta si que afegeix i que no. No et va agradar o et va agradar bastant? Em va agradar, però se li veia coix. És com si jugues ara a l'Arnac sense res, dius... Li falta punx. Efectivament, li falta punx. Jo no ho veig així, Potser el problema únic és això, és que l'estratègia d'anar a fer observacions que es diu per aconseguir les fitxes blaves de les dades queda una mica descafeinat, sobretot quan ets 2 persones, o fins que m'ha passat també a 4, que si ningú juga això, és una cosa que un sol no pot aconseguir evolucionar, ni combar, ni avançar el que necessita. Però ja. Que l'amic aquest de cooperatiu que té el joc, si no coopera tothom, nyec, no? Bàsicament. Exacte. Sí, perquè si tu has de fer 5 o 6 vegades l'acció en un mateix lloc, és complicat això de fer. Si ho fem entre tots, serà molt més fàcil i més ràpid, però clar, falta que es faci. I això, doncs, és difícil d'arreglar, en el fons. Correcte. Sí, no, la veritat, nosaltres la part que vam fer va ser així... Al principi vam fer això, les fitxetes aquestes blaves, d'observació, crec que es diuen, i ja quan van començar a obrir aliens, van fer aliens a tope. Sí, és això la idea. És això la idea, però no ens va passar això de que només un jugador anés a les fitxetes aquestes blaves. I Check Games també va anunciar una expansió... Anava a dir, a part del SETI hi havia expansió de Galaxy Tracker, pot ser? Sí, jo per mi ja next, directament. Sí, no? Jo no l'he jugat, però sé que tu no et va acabar de xiflar quan va sortir. No, el vaig provar un parell de partits i vaig dir, aquest joc no és per mi. O sigui, és un joc que al principi és una mica estressant, per dir-ho així, de vinga, corre, fes-te la nau, pam, i després és aconseguir, doncs, mantenir la nau en vida mentre vas... no sé si eren missions o missions, anaves tirant cartes i coses, anaves avançant i anaven rebentant la nau per tot arreu. Llavors, doncs,
Sí, està bé, però no és per mi. I a part d'aquest també hi havia un que jo ara no sé ben bé, ara ho he anat a buscar per no saber com es deia, i no sé gens de què va, que es diu Wispboot, pot ser? Wispboot, A que és veure, de com uns gatets, bueno, no sé, algo com com es llums. diu el joc? Me'l pots escriure? Que... Wisp, W-I-S-P, boot, de fusta, tot junt. El Són posaré com en uns... pantalla compartida per qui miri el vídeo. És Family Game, poder m'encaixa a mi, perquè diu la durada 45 minuts, Family Game, de 1 a 4 jugadors, més 10... Sí, a veure, Zencheck Games Com uns gatets així... ja fan això. Van dividint el que és joc El familiar catàleg, no? i joc plus. I aquest és el familiar de Tor d'aquest any. No hi ha No, massa més que la portada. és que no hi ha res, no hi ha res. Era per si... El logo, amb el bitxo. Doncs aquest, crec que aquest també era el que completava el trio que sortia allà en la imatge. Sí, aquest era l'altre, correcte. Veig que diu aquí abstracte, draft, patterns, que són diferents, són patrons rotllo azul, aquestes coses, i grid coverage seria doncs omplir un tauler, no? De fitxes? Sí, d'una graella, bueno, d'una... Bueno, Cas? veurem a veure què tal. Per tant, Solo i solitari, també té solo, veig. Té solitari. és l'enèsim azul? Bueno, no ho sabem. No crec. Ja veurem. No ho sé. Vale. Però, Digues, Alberto. no, jo també volia afegir aquí que han sortit els premis BGG. No sé si ho tenim al menú. No ho tenim. Els Golden Geek Awards? Sí, podem comentar els 3 gotis que han posat. Jo els tinc aquí. Comencem per el Light, no? Que és el Castle Combo. Vinga. On està aquest? És aquí? No sé quin seria. No ho sé, jo el tinc al xat que tenim del la llista, de juegos. No? Sí, tinc aquí la llista. Canta la llista. Ja està. No, clar, però comencem fem els 3 últims, no? Que són el que li interessa a la gent. Sí. És el que deia. El Light Goti és Castle Combo. Que fa res acaba de sortir o està a punt de sortir aquest mes per Maldito Games. Teniu tutorial al meu canal, el vaig fer l'altre dia. Jugador inicial. Efectivament. Sí, a mi em va agradar, el que vam jugar un parell de partides. 7,6. Sí. Veus, per ser filler, 7,6 és molta puntuació. Està bé. Correcte. Sí, és un bon joc aquest. Recomanat. Sí, jo el recomano. Quan surti, que la gent passi per botiga, que no fallarà. És possible que estiguin sortint fillers molt potents o bastant potents, que feia temps que tots els fillers eren bastant iguals i estan sortint últimament fillers bastant diferents o bastant ben parits? Jo vaig notar l'últim Essen que la collita de fillers havia augmentat molt. Però no ha augmentat en quantitat, sinó en qualitat. En qualitat. Sí. Però per vosaltres això és filler o és més familiar? És filler. Sí, clar, què són? I com menys no juguen, més filler és. Si el jugues a 5, se't farà potser una mica pesat, perquè és més lent. És que crec que filler i familiar no són contradictoris. O sigui... Correcte. És nivell dificultat familiar, duració filler. Seria una mica... I que és fàcil de regles, no sé, no és complicat. Vam comentar-ho ja, no tornem a aquest debat. Sí, no cal que tornem. Vinga, continuem amb el mitjà que diu Harmonies. Vaig per aquí, on està el Medium. Sí, està aquí, Medium Goti. Mira, jo li discrepo, ho sento. Anava a dir, segur que a l'Àlex no li xifla, perquè jo el que he sentit de l'Harmonies a l'Àlex no li ha agradat. No, a mi no m'agrada. Tothom que li ha preguntat li agrada. Sí, jo dic que no. A mi no m'has preguntat. L'has jugat, Karen, tu? Clar, amb tu, no? No, jo no he jugat. Potser sí. Sí, un dijocs. Però a mi no em va agradar igualment. Sí, a mi no em va agradar. I el motiu és que la puntuació cau tota, bàsicament, en unes cartes que apareixen si tens la fortuna, que la que et toca en el teu moment allà en el draft coincideix amb el que estàs fent de patrons, doncs enhorabona, puntuaràs bé. I si vas a una carta que et ve de gust puntuar però no toquen les fitxes, no puntuaràs. Llavors és tot una mica el que em toqui puntuo. No hi ha una manera de puntuar base com a tal. I sí que em va quedar una mica coix en aquest sentit. Les cartes és el punt fort del joc i és el que va tocant a l'atzar i, bueno, si tinc sort bé i si no, doncs mira, cap a casa. Llavors, hi ha jocs molt similars a aquest estil que, doncs, per mi el milloren. Però, clar, aquest any li toca a ell. Bueno, doncs, vale. Ok. I el Heavy, no? El tens tu per aquí, no? Que era el Seti que estàvem parlant. I aquí la llista, l'amic Seti, més que merescut, o sigui, no hi ha competidor possible. A mi m'agrada aquest joc, està molt bo.
Ara que he vist aquí la llista aquesta, ja enganxo amb el que tenia pensat després, que a part de la Check Games, aquesta setmana també Two Tomatoes ha fet com un avançament de tot el que trauran el 2025. I un serà l'Arcs. I a part de 3 o 4 fillers, que ara no recordo el nom, o fillers o familiars o jocs infantils, un dels pepinos és l'Arcs. Sí. Que ara l'he vist que ha quedat segon en els potents, bueno, en els durs. Hosti, Adri, 340 té l'Arcs, eh? No dic que sigui per mi, que podés per mi, perquè Com a 340 està innovador- allà al meu límit. Com a Però- innovador l'ha guanyat. I em dóna la sensació que pot ser potent. Sí, a veure, és l'autor en Caldwell, aquest, o Well, no es pronuncia, és també l'autor del Root. I és un autor que es caracteritza per fer... Les il·lustracions ja són una mica el rotllo, el que es pot veure una mica aquí de la portada o... No, les cartes com a tal, són cartes... Sí, són 100%. És un joc d'aquests de jugar diverses partides, no pots amb una dir sí o no. Ja. I és d'aquests jocs que en el fons has de tenir el grup per jugar-los, passa com el Root. És un joc que requereix una corba d'aprenentatge que l'has de jugar diverses vegades. No pots... Perquè també és asimètric. Quin estil és? És asimètric, tot? Planteja tu que és com una mena de ruta especial. I Mostrem estic aquí patillant i l'estic liant pardíssima i disculpeu-me. No l'has jugat, no, tu? No l'he jugat encara. Ah, vale. Jo pensava que sí que l'havies jugat. No, té la seva asimetria, com tots els jocs que fa aquest... És asimètric, no? Sí. I clar, és un estil de joc que l'has d'aprendre. Vull dir... A veure, aquí què diu? És que s'estratègia Wargame, ja quan és Wargame és com el Root. Ja. Majories, moviments, aquí dice rolling també. És que és... És campanya, però veig, no? No ho sé. No sé si té campanya o passa com un altre joc que van fer com el Oath. L'Oath era un joc que no era una campanya, però cada partida quan acabava la guardaves i continuava després amb una altra. Ok. I era un joc que anava seguint ell mateix. Capítols. Bueno, no sé. No sé campanya. No, aquest no ho sé. Vull dir, parlo per parlar. Ok. Valen. Pues això és el que volia dir de Two Tomatoes, perquè em feia gràcia, ja si sabíeu alguna cosa d'aquest joc, perquè... Punta, que és un joc d'en Litus Carreras, l'autor del God Nugget. Sí, efectivament. Que a veure com surt. Aquest xaval té idees. Sí, també vaig veure. Estava dintre d'aquests. Mira, també Arcs ha guanyat el premi d'expansió del BGG Awards, el del Senyor dels Anells de Bazas, millor cooperatiu. Espectacular. L'he acabat aquesta setmana jo. Espectacular. Sí, no? Això has dit. Hosti, el Bombasters i el Lady Spire són bons jocs, aquests? Bombasters, jo us ho vaig dir, que bombes és guapo. Molt guapo. Val la pena. Ara, a 4 ben bé, jo el jugaria. 3 miníssim. Per aquí, en Conscious Mind guanya el premi artístic. Espectacular, de Lord of the Rings. Senyors de la Terra Media, el de 2 jugadors, i hi ha uns quants més aquí. Flip 7. No cal dir-los tots, tampoc. Sí. Bàsicament era això. Sí. Molt bé, ben observat, Alberto. Vale. No, jo és que m'he recordat quan estava parlant del SETI. Que el SETI havia guanyat el GOTY dels Kuldurs i parlem dels altres, també. Valen. Un altre tema ràpid d'aquests. Durant el pont hi va haver-hi l'Udivers. Sí. Àlex, tu hi vas anar-hi. Crec que el diumenge es va suspendre tot per la pluja. Correcte. Perquè va quedar tot inundat. Però el dissabte sí que encara s'hi va poder fer alguna cosa i tu hi vas passar-hi, no? Que ens pots dir 4 coses de com va anar. Una mica com cada any. Allà a la Devesa, el parc més gran de Girona i quasi de Catalunya, et diria, així urbà. Es va muntar tot de paradetes, a l'aire lliure, i vinga, jocs tradicionals, novetats, diferents editorials. Vaig poder provar el Pulitzer, que és el joc que té de Trangis per Essen. Guapo. O sigui, de debò us ho dic, guapo. Aquí hi ha xitxa. I coses molt originals no s'han vist mai abans. Ja saps la meva animadversió cap a Trangis, però si el joc és molt potent, s'hi haurà de fer un cop d'ull. Aquest joc és els que tu t'encaixarien €1,50. Ja vaig veure imatges, he vist coses i sí que... Col·locació de treballadors amb majories i tens un tauler, diguem teu, en què vas clavant xinxetes i vas movent el teu fil buscant com descobrint. Sí, vaig veure que era com un fil així de pistes, bueno, saps? Rotllo. I el que mola és que al final de la partida, si no has aconseguit trobar els indicis que toca, puntua 0 i perds, adiós. O tot o 0, no? O tot o res. Llavors, clar, és molt bèstia i la pressió del joc que t'obliga a sacrificar moltes coses pel sol fet d'anar a aconseguir l'indici que et falta, o els dos que et falten. És tan xulo.
I res, això. Altres editorials vaig poder provar el Mino Dice, també, que no l'havia jugat encara. No et va acabar d'agradar? Sí, com l'Skull King de jocs de sí, per jugar-lo un dia sí, però no el trauria regularment. Vull dir, potser diria que em va agradar més i tot que el de cartes. Millor Mino Dice que Skull King, per tu vols dir? Potser diria que sí, i si no, que els daus no són amics meus, no m'agraden gaire, però no, escolta, bé. Ok, està bé. Valent, doncs ara jo crec que si la gent no se n'ha adonat i mira una mica la tele, veurà que en un dels 4 quadrats hi ha una persona que a TV3 està sortint bastant últimament, que és el nostre company Àlex, que no sé on el tindré del quadrat, segurament per la banda de baix o així. A la teva dreta. Vale, no, per aquí baix. Sí. Si heu vist TV3 aquests dies esteu veient que estan a punt d'estrenar un nou programa de TV3 que es diu La jugada de Maquiavel i el nostre company resulta que nosaltres no sabem res perquè és tot confidencial, però ho hem vist en els trailers, resulta que hi apareix. Sí. Àlex, què ens pots explicar? Que es pugui explicar a dia d'avui encara. A veure, què us puc explicar? Que es pugui explicar a dia d'avui, Mentre explico, poso el vídeo de fons, com el tràiler, i... Això no va de jocs de taula, però creiem que, pues, ja que hi apareix l'Àlex i que és una cosa així, una mica de rol i això, ens pot explicar una mica. Bueno, és cunyadisme, no? És cunyadisme. Una mica de tot. Sí. De fet, mira, jo posaré sense sol vídeo, així ho vaig explicant i us poso això de fons i aneu veient. El tema és, si heu jugat mai al Lobo de Castronegro, per exemple, aquest estil de joc, doncs això representa una mica aquesta idea. Un joc de rols ocults on cadascú de forma aleatòria rep un rol. En aquest cas tenim els rols de jugadors i sabotejadors. Sí? Tot això està idealitzat per aquesta persona que veieu a les pantalles ara, la gent que està mirant per YouTube, que és Maquiavel. Llavors, a través de diferents proves... Mira, aquí se'm veu a mi. Oita, se t'ha vist, sí. A través de diferents proves hi ha un pot comú que uns s'encarreguen d'omplir-lo i altres de buidar-los. Sí? Pot comú econòmic, estem parlant? Sí, pasta. Pel mig aquí hi ha diners. I bàsicament és això, és de saber com a espectadors qui actua d'uns, qui actua d'altres i a més també tindreu l'opció, durant el programa apareixerà al final un QR, ja ho veureu, per entrar en un enllaç i formar part d'aquest joc. Com a espectadors es podrà participar i també arribar a un premi final. Com això com a espectadors. I llavors doncs, anireu veient això, diferents coses durant els capítols que dura aquesta sèrie, que són, si no m'equivoco, són 6 episodis en total i que podeu veure cada dilluns a TV3 després de les notícies a les 10 de la nit. Sense poder... Ja sé que no ens pots dir gaires coses, Hi ha 3CAT en la plataforma digital. La plataforma també sortirà. Ja sé que no ens pots dir gaire res perquè és tot confidencial i tot això. Entenc que és una mica la idea de que els que esteu... És que em costa d'entendre els que esteu sabotejant... no sé si sabotejador, perquè no ens ha volgut dir res. Els que esteu sabotejant, què podeu guanyar? O sigui, com podeu guanyar diners? Si els que... Bueno, és que no sé si m'estic explicant, Sí, t'estic explicant. Vale, això és una cosa que s'explicarà també durant el primer programa i és... Espera, canvio això, trec la pantalla compartida. O sigui, entenc que els que no són sabotejadors van acumulant pasta per poder-se emportar al final. Però els sabotejadors, com aconsegueixen emportar-se pasta si són sabotejadors? El que no es fa bé a la prova va un pot... als sabotejadors. Clar, el que deixen de guanyar els bons s'emporten els dolents, no? Exacte. Això s'explica tot en el primer episodi, no patiu, i ja veureu com funciona. Bueno, tu has anat a la preestrena, no? He anat a la preestrena. I què tal? Jo al cinema a Girona. Hòstia, això de veure's en un cartell de cinema està guai. De debò, sí, està guai. Avui t'hem vist a Olot, amb una marquesina de l'autobús. També estava allà. Arreu, això no sé si mola gaire, però bueno, és el que hi ha. Vull dir, és la lletra petita de participar aquests tinglados. No, ja veureu, vull dir, no té més. No té més. Va ser molt xulo l'episodi. A mi, sí, em va agradar, en general, sí, em va agradar. És a dir, òbviament ha hagut de retallar moltíssim del que es va gravar, si no seria impossible, però ja veureu que el resultat és espectacular, una edició boníssima i que us recomano que enganxeu ja des del primer episodi i ho mireu tot perquè, pel que m'han comentat, això va cap a dalt. Què vol dir que va cap a dalt? Que el següent sempre millora l'anterior.
Estem parlant d'un Maquiavel 2, volumen 2. No, d'episodis. Vale. Pensava que deies que hi havia quedat tot tan ben parit que deien això en faran com a travessa que han fet 2, 3, 10. Depèn de mi, ni idea, ja ens ho diran si hi ha coses o no. Alberto, t'hi presentes tu la pròxima, eh? Ho faries bé. No, jo el meu català no és bo per presentar-me a aquests programes. T'hi has de fixar. Ara no em vull ficar cap fregat, però a TV3 és tot molt normatiu, hi entra tothom. Entra nois, noies, gent de diferents ètnies. Jo crec que tindries una plaça que hi podries encaixar perfectament, eh? No perquè siguis de diferent ètnia, eh? Quina plaça, eh? Aquí t'estàs ficant un jardiner, eh? Sí. Millor callo. Sí, millor. Però volia dir que hi té lloc tothom. Sí, no, a veure, realment és una experiència molt xula que si teniu l'oportunitat, doncs proveu. Ni que sigui si presentar-vos i el no sempre el teniu. I ja està. Bueno, podem fer una miqueta aquí de... Aposta. Sí, aposta, com es diu? Saca la pasta. Nostradamus, no? Podem fer aquí... Porra. Porres o alguna cosa d'aquestes, no? Sí, la gent que estigui escoltant el podcast o veient el podcast ara. Pot fer porra també per aquí i fem un... Podeu deixar apuntat al YouTube. Sí, esperem que tinguem prou temps per editar-ho i penjar-ho, però podeu deixar apuntat al YouTube en quin capítol l'Àlex ja us ha dit que n'hi ha 6, en quin capítol va al carrer, la qual cosa. Si algú endevina, l'Àlex li pagarà un sopar. Sí, exacte. Hosti, però a 26 capítols, tu creus que marxarà la gent? O serà el típic que són 6 i a mesura que passen, no sé, estem aquí fent teories. Però 6 capítols està bé. Sou 9? Són 10. Això vol dir que es fulmina gent de 2 en 2. No, però perquè a la final normalment hi arriben 3 o 4. Ja, això és veritat. Com 4 que els altres... Bueno, clar, és que a més, si arriben al final un sabotejador i un que no ho és, el que no és ja sap que l'altre ho és, saps? Vull dir, ha de ser un final així una mica més... No sé, això. Però això, si heu vist programes de Netflix... Jo no els he vist, aquests que vosaltres comentàveu aquesta setmana. Qui els hagi vist és una cosa similar, imagino. I ja estan xulos. Està el Topo de Netflix, està Traitors, bueno, programes d'aquest estil de fer proves i d'enganyar la gent. Això vol dir que no voteu el capítol 1, perquè el capítol 1 poder no fan fora ningú. Sempre aquests programes diu traurem una targeta verda i una targeta vermella. Si traiem la targeta verda és que tothom es salva. Si traiem la vermella, marxa un. Sempre la verda, el primer capítol. Bueno, l'Àlex no pot dir res. L'Àlex no pot dir res, eh? Està aquí... Com a concepte capítol, sinó en quina posició se'n va. Perquè potser el capítol et deixen amb el cliffhanger de que no saps qui se'n va. Clar, és veritat. És més aviat si se'n va... O sigui, quin número marxa? És a dir, el 2, el 4, l'últim, guanya... Jo crec que guanya, no? Arriba a la final... Home, una cosa... A casa, sota del matalàs, perquè no... Però si guanya, jo crec que sí que ens mereixem un sopar. Jo crec que si estàs en portada al bote, mereixem que ens paguis un sopar, encara que sigui allà sota casa del Karen Alberto, a l'Harmonia, una hamburguesa d'allà a l'Harmonia. Els 2 xefs, hosti, allò és bon, ben parida. Barat, està bé. Primer mireu 4 hamburgueses. El programa. Això vol dir que no guanya. Jo he de dir que mirant els tràilers he vist l'Àlex en 2 o 3 frames amb roba diferent, això vol dir que dura més d'un programa. Bueno, o que ho graven en un mateix programa, graven diferents dies, també. Com m'agrada el metajoc, de debò. Us ho dic sempre, eh? És molt divertit. No. Clar. Jo crec que l'Àlex, aquí que si fem... L'Àlex és sabotejador. Podem fer dues porres. Fem dues porres. Jo dic sincerament que ell és sabotejador. Fem dues porres. La gent ha de votar en quin capítol creu que marxa i si és sabotejador o com es diuen els altres? Jugadors. Jugador, sabotejador i el capítol. O sigui, jugador, sabotejador i el número del capítol. Aviam què... Clar. Que quedi clar que el premi està en qui encerta, qui fa resposta. No sé com el tema del QR aquest, que s'emporta els 1.000 euros. Jo no dono diners per encertar això. No. O sigui, el premi es el dona TV3 amb l'altra cosa. Ja. No, el quiz real que s'ha de respondre allà. Clar, això ja passava en un altre programa abans que es deia, no sé què, l'Infiltrat, que s'infiltrava un familiar de la... Això ja estic fent masses coses a TV3, però un familiar en una família i després hi anava un famós i durant tots els dies havien d'enganyar-lo i intentar que descobrís quin era el familiar. I el TV3 ja sortia un QR sota que deia si tu saps qui és, posa el QR i digues. Ni una encertava.
Ja, bueno, jo no ho vaig fer cap vegada, però sí, era una cosa així. Jo entenc que anirà per Jo aquí. alguna crec que sí que vaig encertar. Jo encertava a vegades, però no em va tocar mai res. Però jo no Sí, sé. és que, Però és que després s'ha de sortejar amb tots els que ho han encertat, entenc. Bueno, no sé. clar. Valen. Tema tancat. Crec que queda tancat el tema Bueno, amb el cadascú Maquiavel. que digui la seva, no? Tu, Adrià, quan creus que marxa o si és infiltrat o Mira, això? aquesta setmana que vaig penjar-ho a l'Instagram vaig penjar un d'això de Maquiavel, que sortia l'Àlex de Fondo, a l'Instagram dels jocs, i vaig fer una porra i la gent podies votar. Si quedaria el primer capítol a mitja taula, perdria la final, bueno, a mitja taula vull dir, a mitja temporada, Sí. perdria la final o guanyaria i ens pagaria el sopar. Molta gent tenia molta confiança amb l'Àlex i molta gent, no em vota pas molta gent en el meu Instagram, però la majoria de gent va votar que ens pagaria el sopar. Jo vaig votar que quedaria a mitja taula, si sé de ser sincer. La qual cosa, si hi ha 6 capítols, entre el 3 i el 4 voto jo. Interessant, molt bé. Karen, va, la teva? I crec que és sabotejador. Sabotejador 3-4. Jo crec també que és sabotejador. Quan marxa jo crec que arriba fins al final perquè els sabotejadors sempre estan fins al final. No, perquè jo el que he entès dels trailers és que cada dia van votant tots els jugadors i si un té majoria o no sé com, el carden al carrer. La qual cosa, encara que sigui sabotejador, si els altres creuen que és sabotejador i el voten 5 persones, dels 10, que ell no es pot votar, entenc que no serà tan tonto de votar-se, després 5 persones... Ah, vale. Jo és el que havia entès, però... Clar, No, és que és ja ho depèn. veurem. Els d'aquests de Netflix... Si funciona com el de Netflix, no és així. Se'n És va a del casa revés. qui menys, o sigui, qui més perdut va, diguéssim, qui menys sap. Ah, vale. Els sabotejadors sempre estan fins al final. Però... Ok. Doncs així callo perquè no en tinc ni punyetera idea. Podeu continuar amb les votacions. Me falta la Karen, no? La seva teoria. Això ja, les Jo no votacions. sé, les votacions. Jo he dit que crec que se'n va o al 5è o al 6è, ho he dit en alguna ocasió. I què és? Ja, això ja és més complicat. Jo diria sabotejador perquè pels trailers se li escapa moltes ganes, el somriure. Jo també ho penso, això. De conèixer-lo una mica, hi ha cares i gestos que fa que dius, hòstia, està dient una mentida com una casa de pageses. Clar, no, però també jo crec que com ha jugat molt a jocs de taula, té experiència jugant aquests rols de jocs de mentir i això, o sigui, ha de tenir experiència. Clar. Jo crec que aquí és una base, no? Entenc, i ara això no sé si es pot dir, Àlex, entenc que els altres també van fer les mateixes proves que vas fer tu i tots havien de tenir alguna cosa relacionat amb el tema, ja sigui dels jocs o del rol o el que sigui, o podia anar... No t'ho diré, això. No pots dir, no, això? Vale. Ho dic perquè, clar, amb ell va la meva tieta que és infermera. Jo suposo que els càstings els van fer, jo què sé, el mateix tots, no? O sigui... Sí. Clar, jo crec que ells el perfil que busquen serà gent que doni espectacle, però que tampoc siguin uns... Clar, si ets un màquina total i tot el contrari. Si ets un supermàquina total tampoc els interessa, saps? Clar, jo crec que buscarem... Bueno, clar, pels sabotejadors sí que buscaran màquines i pels altres, doncs, gent normal. Però tu buscaran. Els sabotejadors són aleatoris. Sí, és aleatori. Hi ha unes cartes i tu gires i tu caus... Bueno, això és el que ens ha ensenyat. Ah, vale. Clar, la tele és la tele. Tu agafa aquesta, aleatoriament agafa aquesta, vale? Això ens ho sabem tots. No. Que darrere la tele... Ho dient l'Àlex perquè l'Àlex va girar, era sabotejador i no li havien avisat. Tu escolta Està donant pistes ja. Sí. Cadascú que digui, l'Àlex no pot dir res. Aquí estem cunyejadant... Oh. Ja t'hem entès, Albert. Coneixeu el que No ho he vulgueu. intentat. Però és molt divertit, eh? Nosaltres estem fent el metajoc de la jugada de Maquiavel, però de moment ho deixem aquí, si us sembla. Anem al següent tema. Anem a un següent tema. Continuem amb l'Àlex, que avui l'estem fent treballar molt. No, passa-hi la Karen al micròfon una Sí? estona. Passem a la Karen, doncs. Doncs com que l'últim dia hi va haver-hi molta... La gent li va agradar molt a la secció de la Karen de Top o Wallapop. Ens porta més jocs que ens explicarà ara i que haurem de valorar si és Top o Wallapop. Crec que ens discutirem en algun joc, però bueno, som-hi, Karen. Vinga, doncs jo començaré amb un, perquè he sentit a algunes persones dir que és una merda, literal, i altres persones que sí que no els acaba de fer el pes, però que a mi m'encanta, Alberto crec que també, vamos, que és Hit. Per qui no ho sàpiga, Hit és un joc de carreres en el que simplement jugues cartes amb un número, avances les caselles i poc més, vull dir, no té gaire més aquest joc, però està xulo. No sé, és guai, però hi ha gent que diu que és
merda. Llavors, per mi és top. Jo no sé si va per mi això, per tu és top. No. Ja, tu ets el culpable. Tu dius que és normal, però hi ha gent que diu que no li agrada gens. Sí, jo no és que no m'agrada. Jo no me'l compraria, no és que no m'agradi gens, i puc jugar-hi, però si tinc que jugar un joc de carrera, jugo a Flame Rush, que per mi té el necessari per fer un joc de carreres. No tinc la necessitat de jugar cartes de pujar marxa, baixar marxa, no sé què, no sé quantos, que per un joc de carreres que el que vull és que m'avancin. No sé, suposo perquè soc molt fan de Flame Rush i em costa un joc de carreres que no sigui Flame Rush. Sí, per mi el hit està molt bé, hi ha molta estratègia, semblant que no, hi ha estratègia, a veure què faig, què no faig, però sí que també té bastanta sort, és sort. Si tens sort que surt la carta que necessites... Flame Rush també, Bueno, clar, suposo que també. Això és el mateix. Són però jocs jo de precisament sort. del hit, la gràcia de pujar marxa, o sigui, jo crec que és un joc que està molt ben tematitzat, o sigui, com que està molt ben integrat, és molt realista, entre cometes, però la temàtica, cremes motor, fas trompos, no sé, a mi m'agrada bastant perquè està molt ben, no sé, està molt ben pensat. No és tan directe com el Flame Rush, que jugues una carta i avances casilles i poc més. No sé si té més coses perquè he jugat al mode bàsic una vegada i no sé més. El que sí que té, que crec que el mapa és configurable, no? Sí, el que mola de Flame Rush és que hi ha molts circuits i després són peces i es van muntant... Sí, rotllo puzzle. Sí. Jo, per mi, el hit és un joc que ha tingut una trajectòria descendent en els meus gustos, el meu hype. És un joc que va entrar molt fort, hosti, que bo que és, que tal, però conforme he anat jugant, és un joc que hi ha molta diferència entre qui el sap jugar i qui no. Llavors, quan comences a jugar amb gent nova, veus que són molt més prudents i pot generar avantatges molt grans. Això m'ho he trobat, vull dir, potser hi ha gent que no, hi ha gent que sí, no sé. Però és un joc que em costa després treure la taula perquè és un joc que necessita molta gent perquè es gaudeixi bé la partida. Llavors és un joc que el tinc a la línia fina de dir sí o no, em costa. Hi ha bots. Quan ho jugo, al final... però... Nosaltres sempre juguem amb bots fins en plan a la pista. Sí, ho sé, però, ostres, per jugar amb bots potser fa el que diu l'Adri, un Flame Rush i els jugadors. Que no és el millor número, tampoc. No. Però, bueno, però pots fer-lo. Potser és més ràpid, també, de fer-lo. Però això que dius de que hi ha gent que sap jugar i gent que no... Es nota, Tu quan forces una marxa o baixes més d'una o això, ja si no és molt... Jo no sé si es nota tant, perquè és molta sort, és el que ha dit. No sé si ho ha dit l'Albert. Sí, però... Si tens sort amb les cartes, tens sort. I després, perquè ens va passar a nosaltres, vam jugar amb una persona que deia que havia fet no sé quantes partides a la BGA, però una bogeria de partides, moltíssimes més que nosaltres, i va quedar últim. Malíssimo. Però també sabeu jugar a vosaltres. També sabeu jugar. A veure, sou màquins. Però estàvem nosaltres i estaven dues persones més que no havien jugat potser un cop. Vull dir que no... Estava tot bastant equilibrat, crec que al final. Un bocat, I un pantat, també t'ho dic. Bueno, sí, també, podria ser. Podria ser, però no ho sé. Però sabia jugar, sabia com anaven les cartes aquestes especials de l'expansió del garatge. No, a veure, el joc funciona molt bé, és molt xulo, està molt ben tematitzat, les mecàniques funcionen bé, o sigui, és un joc rodó, però a mi em deixa a vegades un regust amarg que és allò de dir, realment m'agrada o no m'agrada, i em deixa allà al punt mig. No sé si arribo tant com a top, però tampoc no arribo a Wallapop, està allà. És que és un familiar, no li pots treure massa més... No, és el fet, és el treure per jugar. Falta que es gaudeixi com més sovint i no es gaudeix tan sovint com jo voldria per consolidar-lo. Però bueno, són jocs de jugar amb la gent que sap jugar i això, o sigui, a mi m'agrada. Bueno. És un joc que 6-7 persones funciona, cosa que hi ha pocs que funcionin a 6 o 7. Correcte. D'aquestes dimensions sí, això et dona la raó. Clar, per jugar-lo a 4 o a 3, doncs jugues una altra cosa. Exacte, per això és un joc que costa també de treure fins que tens el grup gran per jugar-lo. Per gaudir-lo bé, com es mereix. Efectivament, sí, clar, totalment d'acord. Que te'l venen a fascicles els cabrons. Correcte, també. Bueno, això és un tema que en parlarem un altre dia, però d'això de que trossegin els jocs per vendre-te'ls a fascicles, en vez de quedar-me tot a dintre la caixa ja, que pagaré més diners, però ho vull tot ja, això és un tema que... I si no, ho fas com els quioscos, el primer a 2 euros i els altres a 60. Llavors sí que et pago el base a 2 euros. Sí.
Doncs aquí no, aquí 60 i 30 per cadascuna. La Karen ha dit BGA, això en parlem l'altre dia també, del que és la BGA i aquestes coses, perquè crec que és un tema interessant també. Per algú que no té amics i no sap fer servir aplicacions. Si voleu investigant, estimats oients, Board Game Arena. Sí. És un espai lúdic virtual. Els que no teniu amics o viviu al bosc i no podeu jugar, i teniu internet, heu de tenir internet, i no podeu jugar amb ningú i no us agraden els solitaris, entreu a la BGA i podreu jugar a molts jocs. I està en català. Sí, per internet i jugueu amb altra gent a distància. Karen, què més? Vale, a veure, potser amb aquest esteu d'acord amb mi o no, no ho sabré, però aprofitant que s'ha parlat del programa de l'Àlex i de rols ocults i de més, i considerant que fa potser, no sé si 2 mesos o 3, que no parem de jugar al Blood on the Clock Tower, a Clef s'ha tornat un recurrent. Jo diré que tots els jocs que fins ara jugàvem de rols ocults, per mi, ara ja se'n poden anar a Wallapop o derivats, els dono la patada perquè ja han sigut totalment substituïts pel Blood. Parlo com, per exemple, del Lobo, el típic Lobo. Parlo de jocs com... Un dia vaig jugar un joc de... Com la Resistència. Aquell que tens tu, Karen, com es diu? Aquell que és de vampirs, que a mi no m'agrada gens i tu t'agradava tant. Lazos de sangre. Lazos de sangre. Hòstia, fluixíssim, eh? Bueno, no sé si és fluixíssim, no me'n recordo, però... No, tampoc és fluix, però clar, és que al costat del Blood... Ja. Que vam jugar fa uns anys, que érem 12 en aquell grup, també. Sí, érem molta gent aquell dia. Aquell dia que es va fer un Blood, però no existia encara. Aquell dia. Jo estic esperant que encara l'Alberto o la Karen encara són màsters de Clef, tots dos ja. Un dia em preparin una partida. Jo estic esperant que baixis a Barcelona algun dia, també. El dia de l'aniversari de Clef, diumenge, crec que és. Clar, però aquell dia hi ha partides especials i mil històries diferents. A veure, jo reprenc el tema de la Karen amb els jocs aquests. Perdó. Hi ha un joc que no es pot substituir perquè no arriba al nivell de rols ocults, encara que ho sigui, i és Love Letter. Jo no mantinc. Què vaig veure del Fletter? Que ara sortia una altra versió. Però no té res a veure, el Fletter. L'hem jugat avui, no té res a veure. És un parlar. Jo me'l quedo, el Love Letter tradicional a 4 amb les cartes bàsiques. Tradicional o el de Java, aquell de Star Wars? No. El bàsic. El que estava en català i deia adivina i no endivina. Adivina. Deia adivina. Hòstia, Àlex, amb el punyal... Però clar, el Love Letter no ets una persona tota l'estona, és diferent. Bueno, són cartes ocultes. Sí, no, però jo estava parlant més de jocs en el que tu ets una cosa i ets aquesta cosa fins al final, ets d'un equip o ets d'un altre. Lobo, Mascarade, Resistència i tots aquests. Exacte, tots aquests. El Ciudadelas també és ocult, però vas canviant tot el rato del rol, eh? O sigui, el rol et va canviant. No serveix. Jo m'estava referint a jocs que sempre és el mateix. Sí, no? De deducció social, no? Més que... I a més, obro un altre meló. En la gran majoria d'aquests jocs, quan mors, te'n vas al carrer. La partida per tu, et quedes allà menjant els mocs en un racó fins que els altres acabin. I en el Blood no, en el Blood segueixes participant, segueixes, si vols, conspirant. Merda o ajudant o qual que vulguis, segueixes estant allà i tens encara un vot per gastar durant la partida, o sigui que no te'n vas. Albert, t'estàs quedant a les fosques. Bueno, marxa el sol. Puja la persiana o alguna cosa, si no... Karen, què ens recomanes llavors? Tenim llum, eh? Tots els jocs de deducció de ocults, vendre'ls tots a Wallapop i amb el temps comprar el Blood on the Clock Tower. N'has de vendre molts, perquè val pasta. 130? Val pasta. N'has de vendre molts i fer lloc. No, jo avui aquí ho parlava, no sé si he sigut amb el Pau, li he dit, o sigui, si no ocupés el que ocupa, potser me l'hauria comprat. Sí, però què fas? Segur que tens alguna merda a casa que no voldries. Ven-la i poses el Blood. Sí, però de què et serveix tenir-lo a casa? Per portar-lo a llocs on vas? Perquè per tenir-lo a casa i jugar tu i la Karen, per què vols tenir-lo?
És el mateix que li he preguntat jo. O sigui, realment jo crec que no cal. És un joc... Bueno, ara em diràs, el porto a la feina, aquelles quedades que fem a la feina i tal i qual, però és un joc de tenir una associació o de tenir en un lloc així, però no de tenir-lo a casa. De què em serveix tenir-lo a casa i si jugo cada setmana amb els 4 mateixos i els hi vaig traient, i som 4, que els hi vaig traient cada setmana el joc. Bueno, no sé. No és el nostre cas, però hi ha gent que el té i que el que fa és convidar gent a casa seva. Ja. Però has de convidar gent, O sigui, gent... Has de tenir una casa gran, Clar, gent vol dir gent, no 2 col·legues. Sí, en el nostre cas no aplica perquè no hi cabem, però hi ha gent que sí que ho fa, que el té i convida gent a casa seva per fer la tarda del dissabte i ja la tens feta. Està bé. Però és Quin altre? Vinga. Què queda? O anem fent via, no? Com portem de... No, ja està, no tenia cap més. No en tens més. L'Àlex té una secció ràpida. Tindré més, però no us vull gastar tots ara. Si voleu, tiro jo per la meva. Endavant, tu mateix. Molt el tema aquest. A veure. Som-hi. A veure, aquí. Sí, aquí està bé. Entenc que això que ens portes ara és una continuació de la setmana passada? Sí, el capítol passat? Veient que l'últim episodi va agradar bastant el tema això dels influmierders i tot això, la gent es va sentir identificada, hi havia cursos per tot, vaig dir, doncs avui parlem de les imatges. Sí? Tipus d'influmierders segons les imatges que penja la gent. No valoro el que s'escriu, no valoro vídeos, només una foto d'Instagram. Ja està. Res més. Això ja no es porta, només es porten Reels, Bueno, però hi ha gent que penja fotos. I anem a mostrar. Jo encara penjo fotos. Jo també. Llavors, si us sembla, us llegeixo els tipus que he anat classificant i vosaltres ja em direu després, quan acabi, quins us veieu més identificats, quins no, i a veure què us sembla. Doncs va, li poso. Som-hi. Endavant. El primer tipus, el becari. És aquella persona a la qual la fotografia li suda per davant i per darrere i l'únic important és fer la publicació de torn. També inclou el grup d'influmierders que estan començant i encara s'estan descobrint a si mateixos provant diferents plans d'imatge, però imatges desenfocades, descentrades, sense cap mena de gràcia i que ensenyen un batibull del joc i poca cosa més. El like del seguidor és per compromís. L'avantguàrdia a les 12 ben tocades. Aquest perfil es caracteritza per ensenyar només la portada. M'hi jugaria un pèsol que si veiéssim el joc per dins encara el tindria trucalat i les cartes precintades. És un perfil que principalment no juga normalment i només fa fotos fora dels jocs. Una red flag de manual per a tot aficionat que busca la recomanació amb perfils exclusius d'aquesta mena. El del Paint, un perfil que t'omple la imatge de manera artística tal com es feia fa 20 anys amb els word arts, comic sans i totes aquestes aberracions gràfiques. Veureu una imatge on sí, el joc hi apareix, però queda amagat entre logos, textos i altres complements absurds que només serveixen per decorar la nul·la capacitat fotogràfica. Ja no puc parlar del joc com menjar també, compte? Ara, jo feia rato que m'estic guardant lo del menjar. Saps que el del menjar me l'he deixat? Ja el podem afegir després, si no. Estava esperant. Aviam si sortia. El podem funcionar com a extra després. Segueixo. El cronista. Aquell perfil que fotografia el joc conforme hi juga. Considera primordial no cometre errors per evitar que la policia lúdica i alhora aprofita per no invertir hores en fotografia al joc a posteriori. Eficient i mandrós a parts iguals que busca el màxim rendiment per les xarxes des del moment que obre la caixa del joc. En general són fotografies correctes, que compleixen la feina i poc més. No l'exem de reencarnar-se en altres perfils i cometre aberracions que se'n penedirà algun moment o altre. La Joconda. Què espereu d'aquest perfil? El nom ho diu tot. Persones que prioritzen la seva cara a tot. Elles són la cara visible de la imatge i el joc queda en segon pla. És el de menys. Si com a seguidor et fixes abans amb el joc que amb la seva mirada, per elles és un fracàs de publicació. La Joconda és el perfil moderat del que ve a continuació. Ui. Tiemblo. El xec blau. El? El xec blau. El xec blau. És una mica associat a la xarxa de OnlyFans. Hòstia. Joder. Seria el perfil més picantó de totes les xarxes. La Joconda lluir amb cara a qui es llueix cos. Cadascú les seves armes, però sense arribar al més 18 per evitar la censura. Res més a dir. Els m'agrada plouen a galleda juntament amb moltes flames i cors. Desconeixem si mai s'ha vist un joc en aquest estil de publicacions. En els nois els hi costa més, no, el xec blau? Sí. A veure, hi ha una tendència
Però també he vist xec blaus en nois, a vegades. Vale, no, només era per puntualitzar. Ja, no és una cosa de sexe. Avui m'estic ficant uns fregats, avui, millor que Sí, caigui. millor que posis més fregats. Una altra. Vas fort. Tortell poltrona. Com? Tortell poltrona. Saps qui és? El pallasso. El Sí. pallasso català. Sí. Persones que sense cap mena de mirament viuen en un carnestoltes periòdic i es ridiculitzen per atreure l'audiència. És una bona estratègia quan innoves, però al final acaba sent el centre dels riures a les xarxes. Amb una més que dubtosa qualitat pictogràfica, bases els teus èxits en la teva capacitat interpretativa de la temàtica del joc que intentes representar. Els m'agrada plouen acompanyats d'emojis amb cares, rient i has. Estem parlant Uns quants. de gadgets. No volia dir ningú en concret. De gadgets. Això Sí, ja... de fotos temàtiques. Fotos temàtiques. Sí. Carnavalesques, una mica, podríem dir, no? Sí. Un altre, i a més em fa gràcia aquest, perquè avui he vist un exemple perfecte d'això, per les xarxes. El National Geographic. Els jocs itinerants també tenen el seu lloc a les xarxes i a vegades es veuen jocs que viatgen arreu del món, al desert, al bosc, a la platja i fins i tot a dins de la nevera o a prop del foc. Llocs inimaginables? Digues. No, pensava que deies els que normalment hi fiquen el joc i l'animal de companyia que tenen a casa seu, allà el gat a dintre la caixa, la tortuga al mig de la partida... No, ja és que no es poden fer tots tampoc, no s'arriba tot. Però bé, segueixo. Llocs inimaginables per un joc de taula. Aquestes persones porten al límit de la física i la química del cartró per tal d'aconseguir la imatge perfecta. És d'admirar el risc que prenen i tenen tot el meu respecte. Ara espero veure jocs com Aqua o el Finspan en el seu hàbitat. Aquí no som talents, Per cert, aquí podríem ficar el del menjar. No? També, sí, també. Sí, aquí que poses el menjar i ja està. Sí, un altre. Romeu i Julieta. El perfil de la foto en parella. Compartir és viure i els jocs de taula no en són una excepció. És per això que hi ha parelles que ho comparteixen... Ui, que he caigut jo. Sí, no et veiem, Àlex. Segueixo parlant, és igual. Ah, no, has tornat. Romeu i Julieta. Tiro. És per això que hi ha parelles que comparteixen absolutament tot i si això inclou les publicacions a Instagram. Són persones que els agrada jugar en general, però sobretot els agrada fotografiar-se per donar pas a les seves batalletes, compartir-ho amb els seus seguidors i generar una atmosfera sectària d'un univers paral·lel creat a partir de les seves vivències. Normalment aquest perfil veu d'altres esmentats anteriorment. L'aspirant a Pulitzer és l'últim perfil que comentaré. Me gusta. Perfils que fan fotografies excel·lents als jocs de taula, portades a un nivell superior i que pocs arriben a aquest elitisme que cura qualsevol problema de miopia en veure passar una d'aquestes imatges pel teu feed. Acostumen a ser fotografies fora del que seria la partida del joc en qüestió, però aconsegueixen captar l'essència que el joc vol transmetre i ofereix la millor careta que fa que un s'enamori del joc ipso facto. Valen. Ara aquí soc, ja te me fa. En aquest últim crec que m'agradaria fer una menció a Marcel. Per exemple. Sí, em flipa molt el seu canal, el Free the Meeple, i qui el vulgui anar a mirar, pot anar a mirar perquè carda unes fotos espectaculars. A mi que m'agrada bastant també la fotografia, estic molt lluny d'ell, però s'ho curra molt i les fotos són molt ben parides. Sí, en Marcel és un exemple d'aquesta categoria, per exemple. Totalment. Sí. Però bé, què us ha semblat? M'ha semblat que no em vull ficar més en fregats perquè avui m'he ficat molt. Sí, avui estàs molt fregón, Però més o menys cobreixo bastant el que has tornat a caure. Jo segueixo parlant. Has tornat a caure, però sí. Jo, mira, us diré una cosa, i tant me fa, a mi em van, una vegada, per l'Instagram, hi havia un canal que jo seguia bastant molt, però quan jo vaig començar em mirava molt, a part de les seves fotos, el que hi havia representat del joc, o sigui, com te posaven les fitxes, el primer setup, el que fos. I sempre hi havia... Les fotos estaven molt bé, si més no jo sempre he dit que estaven molt bé, però hi havia diversos errors de setup que em semblaven aberracions. I jo els escrivia i els deia, hòstia, la foto està molt bé, però això va així, perquè ara tinc dubtes, perquè m'he llegit el reglament i ara estic mirant aquí el vostre setup i tinc dubtes. Em van dir de tot. No vulgueu saber el que m'han dit, però... Sí, hi ha gent que no encaixa bé les crítiques. Sí, que a mi també m'han dit a vegades que m'he equivocat i dius, hòstia, m'he equivocat, perdona, vaig ficar aquesta fitxa aquí. Vaig tenir uns problemes una vegada. No, a veure, això ja depèn de cadascú de com interpreta tota aquesta història, de com ho accepta, però sí, a veure, jo he intentat aquí cobrir una mica tot el ventall que jo em trobo el dia a dia
Que no vol dir que siguin tots, ja veus que el del menjar, per exemple, hi ha gent que posa el menjar i me l'he deixat. Sí. Un Frankfurt allà al mig i el joc a darrere. Correcte. Un Frankfurt amb patates. Per què collons cartes aquí? Frankfurt amb patates, White Castle. A més que no té res a veure. Frankfurt amb patates, White Castle a darrere. Clar, perquè ho fa mix amb l'hàbitat del I joc. darrere, Jo que s'imagina... No, darrere. No, és que no és ni el protagonista el joc. No. No, és la caixa, és la portada, no és el joc muntat. Sí, o gent que et fa un... Bueno, ja un dia parlaré dels vídeos, no patiu, ja vindrà el següent. Sí. És la jungla. Valent. Bueno, ara ja tenim de la setmana, del capítol anterior, el que vindria a ser l'escrit, per dir alguna cosa, i ara tenim la imatge estàtica. Correcte. El proper, no sé si faré reels o vídeos, o potser ho convido tot en un. Faré tot en un, reels i vídeos. Valent. Molt bé. No sé si tenim preparat algun joc dels reglaments. Sí, Alberto, clar. has preparat alguna cosa? Sí. Comencem. Ja us aviso abans de començar que l'Alberto, segur que amb lo cunyat que és, ho ha fet expressament perquè no puguem endevinar-ho ningú. Vale. Me'l conec com si l'hagués parit. Vale, vinga, comencem. Jo segur que no. Tres jocs, vale? Alberto, procura que no es vegi per la imatge el reglament. No. Ara me'n poso aquí al costat, fora de càmera. Molt bé. Comencem, vale? Joc dels reglaments. Joc número 1. És per tots alhora o un per Tots alhora. Tots alhora. Seria més ràpid. ¿no? Més ràpid. Farem, va. Ens falta un pulsador. Cuando termine el juego, suma las fuerzas base de las cartas de tu mano aplicando todos los bonus y penalizaciones que indique. Saps com sona? Fantasy Realms. Molt bé, Karen. Sí, tota la raó. Fantasy Realms, ara en un moment, abans de continuar, millor la versió aquesta que està ensenyant l'Alberto o la nova aquella que està més moderna? O és el mateix però les imatges són diferents? Mentre no sigui La nova, la nostra. Mentre no sigui? Mentre no sigui la de Marvel, la que vulguis. No, vale. A mi no m'agrada. Jo tinc el vell, també. Sí, jo també tinc el vell. Però el nostre és nou. Ara que has dit això, sortirà un Fantasy Realms nou a finals d'any, he vist en una cosa de looping, ambientat amb què? Amb no sé què. Hòstia, no sé què. Star Wars serà. No. No? Era una altra cosa com molt random. No sé en què era. Sort de l'aplicació de Star Realms, perquè comptar punts és una aplicació nova, un escàner d'això. Alberto, vigila que se veu una... Alberto, ¿qué haces? Vale, va. Tranquilo. Segon reglament, continuem. Vale, yo creo que aquest es el más difícil de los tres. Comenzando por el jugador inicial, cada jugador calcula su puntuación de ronda. El disco giratorio indica los 3 patrones o colores que se puntúan en la ronda. Se veu algú verd, vigila no aixequis, que he vist una cantonada verda. Jo sé. No sé. Digues, Karen, digues. Clar, són jocs que tenim a casa, Karen. Afluixa. No. Dona una pista. Crec que sé quin és. Jo he donat una pista, al final dona una pista bona. N'hi ha 4. És correcte? I aquest és l'últim? Azul. És l'azul. L'azul, vitrales, no sé què. El Jardines. Jardines o vitrales. Fantasy Realms Greek Legends. Llegendes Greek. Vull dir, jo vull afegir en aquest, que sempre perdo. Mai he guanyat encara. Ja era hora, tio, ja era hora que ho perdis en un. I l'últim joc, Karen, no diguis res, perquè segur que sí que saps quin és. A veure. Dale, gràcies. Aquest me l'emporto jo, va. Adri, atent. No, si jo te'l vols emportar tu, em distrec. Alberto, baixa el paper. Jo no el veig, A veure... No, és que estic buscant... Ets un cunyat, això ho veies a tenir llest, abans d'això. Estem aquí ara... No, perquè he de llegir el paràgraf, o sigui, podeu parlar d'una altra cosa. L'Alberto està buscant un paràgraf per llegir-nos. Això és com allò de la tele, saps a la tele que surt? Estàs mirant la tele i et diu el que està fent el lector. Sí, exacte, seria una mica... Vale, venga. La carta quedará boca arriba en tu zona de juego durante el resto de la ronda, a menos que puedas desterrarla como se explica más adelante. Un efecto que tenga este icono se considera una acción gratuita. Desterrar cartes. I accions gratuïtes. Ostres, que complicat, això. Bueno, una pista... Bueno, podeu anar dient, no? Què vol dir desterrar? No, desterrar vol dir que la carta se'n va del joc. Ascension. No. No, no és Ascension. Rebote. Àlex? A veure, pot ser que sigui un deck building. És un deck building, això segur. Clank en el espacio. Rebote, Karen. Dune. Rebote, Adrià.
No ho sé. El Tyrants no l'heu encetat, no? El Clank que no sigui en l'espacio. Clank No, normal. està desterrat, però de casa. Vale. Va, llegeix una altra línia i la comença l'Adrià. Vinga, A dispara. On està? Va. Jo vull saber també l'audiència, si n'encerta algun abans que digui l'Alberto, que deixin un comentari i jo l'he encertat. I ja Sí, està. sí. Si algú ha encertat abans que nosaltres no encertem, que digui Va, venga, que esta sembla bé. Durante tu turno puedes pasar para indicar que ya no vas a jugar más durante el resto de la ronda. Los demás jugadores seguirán realizando sus turnos hasta que todos hayan pasado. això pot ser mil jocs. Ah, bueno, és una pista. No? Clar, aquest el posa una mica més complicat, perquè l'altre era resolver artefactos. Abans que dispari l'Adrià, estem parlant d'un joc gran, mitjà o petit? Gran, perquè bueno, no podria no. No, això no ho respondré. Hòstia... Clar, perquè si et dic quin tipus és, ja saps quin és. Gran, mitjà o Però petit. aneu bé amb el deck building. Vale. El tenim tots? El tinc jo, per exemple? No ho sé. Jo crec que l'Àlex sí que el té. Uf, això és duríssim, Jo no sé si l'has jugat, Adrià. Jo crec que sí. És bastant popular. Vinga, Adrià. Va, una altra línia. Estic confosa jo ara, Clar, és que com digui una frase... Digues, és igual, dispara. Perquè s'està complicant molt, això. También es posible que tengas una carta que te aporte 2 iconos. Una carta así puede utilizarse para pagar un coste con un solo icono. Pero el segundo icono posiblemente se perdería. Jo crec que Karen ja sap quin és. Un joc amb Jo, però- icònic building. L'hem Digue'l, trobat tots, perquè dius que l'Adrià no... No ho Kiro- sé si l'Adrià l'ha jugat. Potser Kiro sí. Riams, Terriams, no sé. És que no em ve res. Àlex? Em tens molt pillat, ara mateix? I segur que el conec. Has jugat moltíssim. Moltíssim aquest joc. Ho dic o què? Digue-ho, Karen. Digue-ho. És l'Arnac. Sí! Sí, jo el tinc allà, jo l'Arna. Tio, m'has matat amb el Desterrari i l'icono. O sigui, m'és un joc petit sense tauler. M'has matat. Ai, Per això el havia dit Fantasy paciència. Reals era fàcil, era No, molt molt bé. fàcil. Sí, Fantasy Reals era fàcil. I l'azul, la loseta i el no sé què i el patrón també. Era... Uau. Molt bé, Alberto, molt bé. Ben jugat, Alberto. Clar, però per la propera setmana seran jocs que no tenim a casa també, perquè si no la Karen encerta tota. Quan vagis a Clef, agafa jocs de Clef i es fotos als reglaments. T'emportes el reglament, sí. I ja està. Serà difícil, si agafo jocs random d'aquests. Va, és nivell suprem. Agafen un. Vale, Un de va. Clef. Per el següent podcast. Podríem apostar aviam quin joc s'han portat l'Alberto de Clef. Dels 3.000 que hi ha allà. Tu ja s'apostes, avui està... No sé què m'ha passat avui amb les apostes. Vale, va, doncs. Tenim alguna cosa més a dir? Jo crec que amb això podríem anar-ho tancant, Sí. sembla? Hem fet un bon episodi. Moltes gràcies a tots una altra vegada per ser-hi, pels que ens han escoltat o ens escoltaran o hi seran el pròxim dia. I me'n vaig a veure el resum del Barça perquè hi ha hagut show, l'àrbit m'ha parido. Show Vale, arbitral. Cuideu-vos, ens veiem. Va. Aviam si ens veiem en persona aviat, m'ha paridos. Va, Que sí. Vale. adéu. I mireu dilluns, bueno, no sé si haurà sortit, mireu Maquiavel, mireu l'Àlex. I aneu a Clef també, aneu a Clef. I aneu a Clef. Aneu a Clef, mireu Maquiavel i l'Àlex us paga un sopar, penseu-hi. Si jugueu Si guanya, si guanya. No, qui ho endevini. Va, Endevini, sí. adéu, vagi bé. Adéu. Adéu.